Como sois prometre, farem avui la paella. Aquí tenemos la paella, ingredientes, principal ingrediente l'arròs per 4 persones, pollastre, salchichas, ya que a las meves filles els hi agrada, uns llagostins, faré una mica de calamar trossejat y caldo de paella. Això és com la sidra al gaitero, conocida en el mundo entero. I el tomàquet, que ara no el tinc preparat, però bueno, començarem a fer-la. Ja tinc l'oli escalfant, aquí farem el pollastre, aquí farem els calamars. Fiquem sal al pollastre i una mica de pebre. Farcirem primer el pollastre, després li afegirem les salchitxes i a poc ho anem fent tot. Bueno, aquí tenim ja una miqueta de tomàquet, no molt, ceba no li poso, les salchitxes, el pollastre i, com podeu veure, els trossets de calamar. Ara tirarem el caldo. Bueno, anem a tirar el caldo. El tirarem tot. Jo he calculat un litre de caldo, que són 4 gots. Guardarem una miqueta pel final, per si fa falta. Són 4 gots d'aigua, més o menys, de quantitat, 4 gots. Jo he calculat que si són 4 gots de caldo, em posaré un d'arròs. Una miqueta més, que ja el tinc preparat aquí. Bueno, ara esperarem que això arribi a evolució. Quan estigui ja bullint, tirarem a l'arròs. Jo ho faig d'una altra manera, provarem. Aviam, jo sempre he tirat primer l'arròs i després el caldo calent, però ho he provat d'una altra manera, perquè amb aquest caldo casero diuen, aconsellen fer-ho així. Provarem. Bueno, ja tenim el caldo a evolució. Ara tirarem a l'arròs. Tirem a poc, i ho remenem. El que hem de procurar és que no quedi cap gra d'arròs per sobre de cap tros de pollastre, perquè si no quedaria dur. Hem de procurar que tots estiguin ben tapadets. Per sota li donarem així la volta. Així. Remenem una miqueta i ara esperarem 10 minuts. I en 10 minuts, quan veiem que està la cosa ja quasi feta, la baixarem a fuego mínimo. Tot això a fuego alto. 10 minuts i baixarem a foc lent. Les gambes, en aquest cas llagostins, com que són cuits, que no són crusos, no en tenia, els incorporaré a la paella 5 minuts abans perquè agafin gust, perquè és que si no quedarien molt fets. Una altra cosa és que, com heu vist, no li posaré ni azafrán ni colorant. Amb aquest caldo casero ja aporta bastanta cosa i trobo que li donarà molt gust i un color molt maco. Jo ja he baixat el foc, no m'he esperat 10 minuts perquè aquesta paella no és gaire bona i se'm pot enganxar l'arròs. Però ja l'he baixat a foc lent, Vull dir, ja és qüestió d'esperar i anar provant. I si és necessari, ficar-li una miqueta més de caldo, tot depèn. Bueno, i aquí ja la tenim feta. Ja he apagat el foc després d'uns 20 minuts, més o menys. 20-25, jo no calculo massa el temps, jo ho vaig provant. I ara esperaré 5 minuts que acabi de reposar i acabar-se de menjar el caldo. Hi ha gent que el posa al forn, també queda molt bé, però jo avui no ho faré. I bueno, i aquí teniu la paella de mar i muntanya. Que vagi de gust.